Us imagineu poder visualitzar de manera gràfica i dinàmica quina és la força del vent que fa en un moment donat, o sigui, ara mateix, en un país? Hola, sóc Emili Camprubí i us volia presentar aquesta magnífica visualització que, en concret, només es tracta del país dels Estats Units. Però és molt interessant perquè, tal com us deia, presenta de manera dinàmica, ja que veiem el moviment del vent a través del seu territori, i de manera que podem veure quina força té i quin recorregut fa. Aquest mapa està en una web i va aparèixer l'any 2012 i el seu autor es diu Cameron Beccario. El mitjà d'aparició és digital, doncs és a través de la web, i es tracta d'una visualització tipus mapa interactiu. Es va utilitzar una eina per crear aquest mapa que és WebGL, amb dades de modelat atmosfèric que incorpora a través d'una base de dades a temps real de l'Institut de Meteorologia dels Estats Units. Podem veure els patrons globals dels moviments dels vents, quin recorregut fa, i utilitza per representar-ho i per visualitzar-ho una sèrie de línies animades que representen aquesta força i aquest recorregut. Quan més blanques són les línies, més força té aquest vent. Si deixem el ratolí quiet en una zona, per exemple, ens indica en aquesta zona quina és la força del vent, en aquest cas 20,7 milles per hora, que s'hauria de fer la conversió a quilòmetres per hora, crec que, si no m'equivoco, es multiplicaria per 1,6 o 1,7. Si volem, podem aproximar, per exemple, aquí a Phoenix, clicant per fer-ho més precís i veure, per exemple, com es mou el vent en aquesta zona. I veiem quina és la direcció, quina és la força a través d'aquesta representació gràfica i dinàmica. Aquesta visualització jo considero que és molt interessant perquè representa aquestes dades meteorològiques que són molt complexes d'entendre d'una altra manera. Necessitaríem una taula plena de números i potser no ho captaríem a cop d'ull, com és en el cas que us exposo. I d'aquesta manera, doncs, els usuaris poden explorar diferents àrees, podem anar a diferents parts del territori i acostar-se o apartar-se. Jo podria buscar una altra zona, ara, per exemple, a Denver, doncs a veure com són els vents allà a Denver. Aquesta visualització el que fa és crear una experiència immersiva que facilita precisament això que us explicava, la comprensió de les dades aquestes tan complexes. El fet de ser interactiu doncs, li dona una categoria agradable d'usuari. Naturalment, aquí no s'incorpora la perspectiva de gènere, ja que l'objectiu d'aquesta visualització senzillament és d'informar i potser educatiu també. Se'ns preguntava si és reduccionista segons Manovic i no necessàriament. Aquesta visualització presenta les dades de manera dinàmica i interactiva, permetent als usuaris explorar les dades en temps real i a diferents escales geogràfiques. Principis de la Gestalt que utilitza, doncs, jo diria que presenta la similitud i la proximitat per organitzar i representar les dades. La similitud i la proximitat entre línies fan que es pugui entendre aquestes dades. No té com a objectiu fer canviar l'opinió de cap usuari, sinó que, com dèiem, és totalment informatiu. I en quant a si està basat en un conjunt massiu de dades, doncs en aquest cas sí, perquè utilitza un conjunt massiu de dades de modelat atmosfèric i les actualitza, a més, en temps real. O sigui, tot això està basat en un número molt gran, massiu, de dades que ens fa entendre què és el que està passant en quant al vent en qualsevol moment. I, per finalitzar, diria que la combinació de línies animades que representa aquesta direcció i força del vent, juntament amb la interactivitat que fa que l'usuari es pugui desplaçar i veure un territori concret, fa que aquesta visualització tingui un caràcter únic i memorable. Gràcies.